El passat diumenge 27 d'octubre va tenir lloc amb èxit una de les moltes visites a la granja Mas Cormines de Bagullà dins el Parc Natural de la Zona Volcànica de la Garrotxa. Una activitat molt entretinguda per a tota la família i que en aquesta ocasió una trentena de persones es van acostar per saber com és el procés d'elaboració dels embotits cormines que estan fets amb porcs de raça 100% duroc i que pots trobar a la plaça Mercat d'Olot. Per concertar una visita pots enviar un correu electrònic a info@porcscosolenscoromines.com o bé trucant als telèfons 972 26 65 24 o 607 54 77 11.